so de la batucada dels timbals i les caixes escalfa l'ambient pel que està a punt de passar. La gent s'aplega per veure el camell i per celebrar els 35 anys del ball de l'aristocràcia. Doncs sí, vilatans i vilatanes, ja fa 35 anys del primer ball i les barres d'aire de Molins de Rei s'encarregaran de mantenir aquesta tradició interpretant cada any aquesta dansa per les festes de Carnestoltes. Per aquest motiu, m'il·lusiona presentar els dos personatges que seguidament sortiran al balcó. Són dos membres que, juntament amb altres que avui també es troben en aquesta plaça, van ballar per primera vegada fa 35 anys el ball que tots coneixem com el Ball del Camell. Al balcó de l'il·lustre ajuntament hi han pujat Remei Esteve i Miquel Ramoneda, dues de les persones de l'esbart dansaire que ara fa 35 anys van ballar per primera vegada al ball de l'aristocràcia. El 20 de febrer de l'any 1982 es va estrenar el Ball del Camell. Julià Canals va ser qui va crear la música, mentre que el vestuari dels aristòcrates va anar a càrrec de la Joventut Catòlica. I l'esbart dansaire l'ha portat a escena any rere any, amb una gran majestuositat. Per aquest motiu, abans de dansar, han rebut un gran pastís. Cop apareixen els esparriots, les forces populars, i fan fora a l'aristocràcia. El so ràpid de les gralles crea un ambient de gresca. És el que ens indica que la bèstia està a punt de sortir del cau. Camell surt del carrer Enric Granados i ens ofereix una imatge ben fresca.
Els ritmes frescos dels Beach Boys donen pas a la força d'Elèctrica d'Arma i el camell omple la plaça de foc. Avui tornarem a ballar junts, els mateixos que vam sentir les flames de prop. Avui sentirem la calor de tots aquells que m'estimeu. L'espectacle a la plaça Catalunya, el camell inicia el seu correcuit i sarau d'espurnes. Els carrers del centre de la vila s'omplen de la seva alegria. És Molins de Mar! A les escales de l'estació aixeca el cap per dir-nos que el rei de la vila és ell, no pas el rei Carnestoltes.